Aquest dissabte, dia 9 d'abril, se celebrarà la segona edició de la marxa cicloturista a la Garba, aquest any amb sortida i arribada a l'Ampolla. Ramon Navarro, membre de l'organització, parla de les distàncies que han preparat per a l'ocasió. Comptarem en tres distàncies, dos de les quals seran pel Delta de l'Ebre, l'Omanoll de 80 quilòmetres i la Garba de 130 quilòmetres. Com a novetat d'esta segona edició, incorporem la distància a la Cabra, que és de 240 quilòmetres, 3.600 metres de desnivell, la qual dona la volta per la Serra de Cardó i els ports de Beseit. Un any més, comptarem amb uns circuits espectaculars on tots els participants hauran de seguir els seus tracks i hi hauran diferents novetats, com una petita degustació d'arròs a l'arribada a mà d'arròs Montsià i una medalla finisher per tots els participants. L'activitat reunirà prop de 400 persones i no tindrà caràcter competitiu.